Continuem a la Terra Alta perquè Vilalba dels Arcs va encetar de forma oficial les seues festes majors divendres, amb el pregó a càrrec del president del Parlament, Josep Rull. A més del pregó, també es va fer la proclamació del pubillatge d'enguany. L'acte també va comptar amb actuacions de diverses entitats del municipi, com les Majorets o la Coral, entre altres. Abans de l'acte, el president del Parlament també va inaugurar el monument commemoratiu del 800 aniversari de la Carta de Poblament de Vilalba, a la plaça de l'Obra. Un nivell de compromís amb allò comú, amb el bé comú, a través de la societat civil, que és que fa que aquest poble sigui un poble lluminós. I he parlat de la necessitat d'autoestima que té el país, i aquí poden trobar el conjunt de la nació, aquí a la Terra Alta i a Vilalba dels Arcs, hi pot trobar un doll d'autoestima, d'orgull, de pertinença, que és extraordinari, i això és el que he volgut posar en valor. Ha sigut un pregó molt participat, en moltíssima gent, com sempre, totes les entitats han actuat, i és un goig, de veritat, poder fer un pregó com el que fem, només en les actuacions de les entitats del poble, no? És una mostra del teixit cultural que tenim aquí, i és un orgull molt gran.